plaça de l'Església va ser el punt de partida de la marxa de torxes d'enguany. Allà, tots els assistents van poder encendre conjuntament les seves torxes i començar l'acte. La marxa la va organitzar l'Escallot, amb la participació de la colla bastonera i gegantera de Cardedeu. Per aquest motiu, al llarg del recorregut es va poder gaudir dels diferents balls que aquests oferien. Aquest és un acte sense cap tipus de manipulació per part dels partits. Per això, durant el transcurs de la marxa de torxes, no es podien diferenciar els diferents partits polítics que hi van prendre part. Al final de la marxa, les persones que així ho van voler van poder participar en l'acte llegint diversos poemes d'autors catalans de caire independentista. I bandera en l'aire. Mai ens cansem de tornar. Posarem flors